Cervera i Escaí varen celebrar el diumenge de Rans. A darrere, un parell de dies de preparació perquè tot surti bé, aquest va ser el resultat. Aquests són els primers cerverins que s'apropen a l'Església Nova per recollir un ram i participar a la processó. Però per poder repartir els rams als assistents, abans un grup de gent ha fet la feina de recollir l'os dels arbres i fermar els brots. Tot comença dos dies abans, quan els jardiners de l'Ajuntament recorren algunes finques per recollir olivera i llorer. Cada any, per aquestes fetges, ens toca anar a replegar olivera i llorer per poder fer rams del diumenge del ram. La gent que ens deixa les oliveres, allà on podem nosaltres a fer pol·lules i això, intentant deixar-les el més bé possible perquè no feu mal a cap arbre. Hem vingut avui aquí i reunim-nos tots de les cofres, tots, no, però molts. Les cofres per fer rans, i rans d'aquests ens feim a base d'olivera, que molts ministres de l'Ajuntament, llorer, que un guany, per cert, està molt mal tot, no ens sortiran un ram ben guapo. I nosaltres aquí teníem branques, brotets, i anàvem fent tots junts. Posàvem un parell de brotets d'olivera i un poquet de llorer i després ho formàvem tot amb un bri. I una vegada que tenim els rams fets, doncs cadascú s'encarrega un pot d'una cosa. N'hi ha un que les compta, fa manadets de 50, les anem guardant. Que no tenim cap brins i hem de fer milagres, però el tenim bé, sóc cap allà i milagres molt surten. Però mira, venim a col·laborar. Això va molt bé per embrinar, per llavors fermar els rans, i així almenys tenen... Això almenys no se'n fa. Jo crec que ja mos basta, no? Jo crec que sí, veus. Ens juntem un parell d'aquesta cofradia i feim els rans i dues riades i això, però bueno, la va bé ara, que quan hem acabat la feina m'haurem tot pollat de fer-ho sopar. Primer que el van penjar a Batlana, la policiana, perquè oi, pellessin els dons i els llans. I ara les dones no m'ho falta de ser guiat. I boques. Com podeu veure, ja tenim els rans aquí preparats per donar-los per la gent, que venen cada any a recollir per la processó. I ja ho tenim tot a punt per repartir. Estan fets d'olivera i de llorer, que les dones, les madones bé, sempre molt demanen més llorer que olivera, per guiats. Vinga, dona'm un ram i que hi hagi llorer per posar la cassola. I que sigui molt bo. Que n'hi haurà per la cassola, que bona. Salut i molt d'anys. Que molt d'anys. Arriba el moment de la processó, que aquest any té novetats. El que he introduït es diu menjar de rams, és simplement un canvi que a més ho té previst la litúrgia i està manant, que el capellà ha d'anar davant a la processó. Les portes de l'església estaran tancades i menys per aquella gent que està impedida per caminar, i després el capellà anirà davant i tocarà en tres cops en la creu, en el portal major, per entrar. Això té una simbologia. Jesucrist està simbolitzat per el sacerdot i l'església significa Jerusalem. De manera que aquest signe d'anar davant i de tocar les portes significa que hem d'entrar a Jerusalem. La processó surt de l'Església Nova per arribar a l'Església de Sant Joan i així comencen els molts actes previst per aquesta Setmana Santa.